Hola, què tal? Bona tarda. Tot és a punt perquè Terrassa torni a reviure aquest cap de setmana els inicis del passat segle amb la celebració de la Fira Modernista. Aquest matí s'han acabat d'ajustar els últims preparatius, els últims retocs, i és que les casetes, les parades, els escenaris i els decorats han d'estar a punt perquè demà arrenqui la dotzena edició de la Fira. De seguida ampliem detalls, abans però donem un cop d'ull a d'altres notícies destacades d'aquest divendres 9 de maig. Ho fem en el següent sumari. La consulta i l'austeritat centren l'inici de la campanya per les eleccions europees del 25 de maig. Els partits polítics en presència a Terrassa han donat el tret de sortida aquesta mitjanit. El nou director gerent del Consorci Sanitari, Ignasi Riera, portarà una línia de gestió continuïsta respecte a l'anterior. Riera creu que es poden millorar processos assistencials i fer una contenció de despeses en farmàcia. El Terrassa no depèn d'ell mateix per disputar el play-off. Els de Miqui Carrillo afronten l'últim partit de Lliga amb la mirada posada en el seu partit amb el Sardanyola i també el que pugui passar a Rubí, el nou Sardenya i Escó. Arriba el moment de la veritat d'una de les festes més atractives de Catalunya, nascuda l'any 2003 i totalment consolidada. Terrassa es torna a vestir aquest cap de setmana de modernisme. El bon temps està garantit, sembla que està garantit, perquè la dotzena edició de la Fira Modernista aplegui milers de ciutadans i de visitants vinguts de fora. Aquest matí s'ajustaven els últims preparatius per a una nova edició de la Fira Modernista, la dotzena. Les casetes, les parades, els escenaris i els decorats han d'estar a punt perquè demà la ciutat retrocedeixi 100 anys i torni a principis del segle XX. Els espais per viure a la Fira seran els habituals al centre de Terrassa, Raval de Montserrat, Plaça Vella, Parc de Sant Jordi, Passeig Comte d'Ègara, la Rambla, la Plaça Nova i aquest any s'afegeix la Plaça Dido, on hi haurà la mostra gastronòmica. La Fira Modernista 2014 es dedica a Joaquim Vancells, pintor terrassenc que va ser un dels introductors del modernisme a la ciutat. És per això que es podran veure els seus quadres a diferents espais com el Centre Cultural i la casa Joaquim Freix al Raval. Una de les activitats destacades serà l'espectacle musical Cants del poble, dissabte al vespre al Teatre Principal, on diferents corals interpretaran cançons i música de l'època. La gran implicació ciutadana en la fira es demostra amb les 130 entitats que aquest any hi participen. Moltes d'elles prendran part en alguns dels concursos convocats, com el de bars i restaurants, ambientació de carrers i Instagram. En total seran 190 activitats en dos dies que acabaran per primera vegada amb un acte de cloenda. Diumenge, a dos quarts de nou del vespre, al pati del NACTEC, recentment obert al públic, s'hi representarà l'espectacle Trama de l'Esbar Tagarenc, que abocarà la història del tèxtil a Terrassa. En acabat, s'anunciarà el tema de la Fira Modernista 2015, fent fumejar de nou la xamaneia del vapor Aymerí Camat la fira modernista comportarà els habituals talls de trànsit al voltant del centre. Les afectacions es poden consultar al web terrassa.cat. La campanya de les eleccions europees del 25 de maig ja és en marxa. Fins a sis formacions polítiques han protagonitzat a la nostra ciutat aquesta passada mitjanit els primers actes de campanya. Els terrassencs i terrassenques tindran un ampli ventall de fins a 39 paperetes per poder triar el dia 25 en aquests comicis al Parlament Europeu. El procés sobiranista marcarà la campanya de les eleccions europees que ha arrencat aquesta mitjanit. Aquesta qüestió pot ajudar a mobilitzar l'electorat tant a favor com en contra. Un altre interès d'aquests comissis respecte a altres anteriors és que la força més votada aconseguirà la presidència del Parlament Europeu. El Partit dels Socialistes ha reunit els seus militants i simpatitzants a la seu i després s'han desplaçat fins a la plaça Didó per descobrir la furgoneta i el remolc que serviran per demanar el vot el, vot. el lema Canviem Europa, aturem Rajoy. Per al vicesecretari del PSC Terrassa, Alfredo Vega, els problemes entre Catalunya i Espanya s'han de resoldre a casa i ha afegit que a Europa Convergència s'asseurà al costat de populars, UPyD i Ciutadans. Els socialistes creuen que aquesta cita decidirà el futur d'Europa. Tots els socialdemòcrates europeus ens unirem perquè Martin Schulz sigui el president i perquè sota el seu mandat Europa recuperi la seva força al món, la força de la justícia, la força dels drets socials. En aquesta ocasió, Convergència i Unió ha escollit el lema Guanyem-nos a Europa, acompanyat d'una papereta amb un sí a punt d'entrar a l'urna. Els nacionalistes centraran la campanya en la defensa ferma de la consulta i en la seva aposta per la independència de Catalunya. Diuen que la seva victòria en els comissis reforçaria el president Artur Mas, cap visible del procés a nivell internacional. Amb l'eurodiputat Ramon Tremosa com a cap de llista, Convergència és l'únic dels grans partits que es repeteix candidat. Els qui som sobiranistes i que volem que Catalunya sigui un nou estat de la Unió Europea, ens és evident que la carta de presentació que hem de portar a Europa és que creiem en el projecte europeu, no podem reclamar ser part de la Unió Europea i, i després demostrar doncs, una certa deixadesa pel que fa a les qüestions d'àmbit continental. El Partit Popular ha iniciat la campanya a la seu com ja és habitual. Allà han descobert el cartell del candidat de l'Estat, Miguel Arias Cañete, amb el lema El que està en joc és el futur. Per a Gabriel Turmo, portaveu del grup municipal del Partit Popular, una Catalunya hipotèticament independent quedaria fora d'Europa. Per tant, en aquestes eleccions, ha dit, es decideix la capacitat de fer polítiques de centre liberals. Aquestes eleccions són, són molt importants doncs, per seguir amb la, amb la línia de la recuperació, de la recuperació econòmica que s'ha endegat aquí a Espanya amb les reformes que ha impulsat el govern del Partit Popular i amb la recuperació econòmica que s'impulsa des d'aquells governs que apliquen a polítiques de centre liberal i que són les necessàries per a Europa per seguir tirant endavant. Esquerra Republicana estan convençuts que aquestes eleccions tindran una alta participació a Catalunya i que hi haurà una victòria clara del conjunt de forces que donen suport a la consulta. Defensaran el seu programa amb el lema Comencem el nou país ara a Europa. Pels republicans aquesta és la primera oportunitat per demostrar que Catalunya s'ha fet gran. No hi ha una, una participació baixa. Des d'Esquerra Republicana no només desitgem, sinó que a més a més estem convençuts que la gran majoria d'aquest país que vol decidir el proper 9 de novembre a... Esquerra hi ha l'única candidata terrassenca en aquests comicis, Xènia Albà, i ho fa com a primera suplent. Els republicans tancaran la campanya a nivell nacional a Terrassa amb la presència del candidat Josep Maria Terricabres. Els nostres drets, la nostra dignitat, és l'eslògan de campanya d'iniciativa que presenta com a cap de llista Ernest Hurtasson. Els ecosocialistes defensaran la consulta, però també centraran el seu missatge en la lluita contra les polítiques econòmiques de la Unió Europea dels últims anys, que, diuen, han reduït les condicions de vida dels ciutadans. Iniciativa es presenta com a tercera opció entre els partits de les retallades i els partits de l'immobilisme. Si en clau Catalunya es situen única i exclusivament eh, per, per un element plebiscitari, per una situació complexa com és aquesta relació, evidentment, eh, no positiva entre Catalunya i Espanya, i abandonent el que, el que, està, el que està representant aquesta lluita social, ens equivocaríem. Al Parlament Europeu, tant Esquerra com Iniciativa estan escrits al grup Verds Aliança Lliure Europea. Ciutadans és el sisè partit que ha fet acte públic d'inici de campanya a la ciutat. Els terrassencs i terrassenques, però, tindran un ventall de fins a 39 paperetes per escollir el dia 25. D'aquests comissis sortiran els 54 diputats espanyols al Parlament Europeu durant els propers 5 anys. Estaran de la plataforma. Hem pogut parlar amb el nou director gerent del Consorci Sanitari de Terrassa, Ignasi Riera. Li hem preguntat sobre quin tipus de gestió pensa dur a terme i ens ha contestat que mantindrà una línia continuïsta respecte al seu predecessor. Això sí, Riera ha assegurat que intensificarà els canvis que s'han fet en els darrers mesos per contenir les despeses i millorar la gestió. El nou director gerent del Consorci Sanitari de Terrassa, Ignasi Riera, portarà una línia de gestió continuïsta respecte al seu predecessor, Pere Vallribera. El principal motiu és que el projecte del Consorci Sanitari coincideix amb els aspectes amb el Pla de Salut de la Generalitat. Això sí, Riera assegura quatre dies després d'accedir al càrrec, que vol intensificar els canvis que ja es venien impulsant els darrers mesos. Hem de millorar segurament alguns processos assistencials, hem de mirar de contenir despeses d'alguns camps, hem de mirar de gestionar diferent doncs, alguna mena d'activitat, doncs, com per exemple l'activitat concursada, però amb tot això eh, jo crec que el canvi, el canvi no serà eh, molt gran, almenys la idea que jo tinc no és fer grans canvis, sinó intentar fer més intensivament canvis que ja portàvem fent des de fa 4 anys o 5. La crisi obliga a totes les empreses a ajustar les despeses. En aquest aspecte, Riera considera que es pot fer un esforç important en l'àmbit de la farmàcia abolint passos intermitjos a l'hora de receptar un fàrmac. Hi ha moltes vegades que fèiem una medicina en què gairebé d'esma anàvem demanant proves, anàvem demanant proves. amb els últims anys aquesta tendència ha canviat molt i crec que la població segueix estant ben atesa. Segurament hauríem d'intentar fer un pas més amb algunes proves que, que a l'hora, la veritat, no ens acaben fent prendre cap decisió més que demanar-ne una tercera. Les obres de remodelació de l'Hospital de Terrassa ja s'han donat per acabades. Pel que fa a la rehabilitació del Mas Viver de Torrebonica, que ha d'acollir l'Escola Universitària d'Infermeria, s'hi van fent petites tasques de manteniment. La utilització futura de l'espai dependrà també de l'Ajuntament. Ara es fan tasques de manteniment, Va. es van fent petites tasques de, de rehabilitació, mm. amb l'objectiu que eh, a mig termini pugui anar-hi a l'escola d'infermeria, però això s'ha de parlar també amb l'Ajuntament per veure com el pla de ciutat contempla si l'escola d'infermeria ens dona guany que estigui a Torrebonica o es mantingui al centre de la ciutat, si podem fer altres projectes d'ús social, de dependències, de, de ciutat alhora o de benestar que permeti donar una globalitat a la finca, amb un projecte molt clar central que és l'Escola Universitària d'Infermeria de Terrassa. Riera subratlla que la força del Consorci ve donada en bona part des dels centres d'atenció primària. Canviem de tema, us parlem d'un nou curs de transport i logística de l'Escola de Negocis FIAC està destinat per a treballar en plataformes logístiques o en grans magatzems. Els seus responsables asseguren que és un dels 10, curs, dels 10 cursos que més aviat els estudiants troben feina. L'Escola de, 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 de Negocis FIAC presenta un nou cicle formatiu superior de transport i logística. El vapor universitari ha acollit aquest dijous al vespre l'acte de presentació del nou curs amb la participació del regidor d'universitats Juan Antonio Gallardo i representants del món acadèmic i empresarial. El nou cicle es pot fer junt amb el de comerç internacional, la qual cosa permet obtenir en tres anys dues titulacions de grau superior. Un, és un cicle que es fa molts pocs de Catalunya i que és superimportant. És un dels, dels primers cicles que, ha, dels top 10 a l'hora de trobar feina del mercat laboral i és un curs que, bueno, les, a veure, tenia d'explicar-te les assignatures que és una mica complicat, però a on són o a plataformes logístiques o a, a, magatzems, no? a grans magatzems, que és el futur d'aquí Catalunya. I llavors aquests, aquest cicle nosaltres el relacionem amb el amb el de comerç internacional perquè donen un perfil professional molt bo i per això oferim els dos cursos. Amb tres anys tens dues titulacions de cicles formatius de grau superior. A l'acte hi ha participat el president de la Fundació FIAC, Josep Ford, que ha fet un repàs a l'oferta formativa dels 50 anys de trajectòria del centre acadèmic i la seva capacitat per adaptar la formació a les necessitats reals del mercat laboral. La proposta del centre, instal·lat al vapor universitari, es basa en l'estímul de l'esforç personal de l'alumne, la seva relació amb el món empresarial i l'assessorament personalitzat. El sociòleg Salvador Cardús ha impartit una xerrada sobre els nous desafiaments de la formació professional. S'ha presentat en societat un bastó electrònic que té l'objectiu d'ajudar en la mobilitat per la ciutat de les persones impidents. El bastó disposa d'un dispositiu electrònic que capta els obstacles de cintura en amunt. L'empresa Bidón Zagara és la creadora d'aquest bastó. Un bastó electrònic per a invidents facilitarà la mobilitat per la ciutat de les persones amb problemes visuals. Aquest dijous, l'empresa Bidons Egara, que impulsa una càtedra d'investigació a la Universitat Miguel Hernández d'Elx, ha presentat el bastó Egara al Centre Cultural. El bastó electrònic detecta qualsevol obstacle de cintura en amunt, com branques d'arbres, retrovisors de vehicles o extintors. El tradicional bastó blanc, per a invidents, només detecta els obstacles de cintura avall. Evitarà que eh, molts cops que s'han donat segus per culpa d'antàmios o de coses laterals, com pot ser bé les caixes aquestes que posen pels semàforos, una branca d'un arbre, eh? qualsevol cosa que sigui dret, esquerra o altura, o el detecta a través de la cadena que porta aquí a la a la bueno, al canell. Un grup de sensors avisa amb una vibració a l'usuari. Es pot ajustar a l'alçada, la forma de caminar o a l'amplada d'espatlles de cada persona. El bastó EGARA disposa de diversos programes segons les condicions en què es fa servir, com a l'interior d'edificis o en entorns, amb aglomeracions com pot ser el transport públic. La presentació aquest dijous ha comptat amb diverses ponències sobre la filantropia empresarial, vers dels projectes socials o els avenços i reptes de la retinosis pigmentària, malaltia de la vista en què centra la càtedra d'investigació de Vidón Zegara, que ja fa nou anys que funciona. L'advocada Magda Urení, que ha pronunciat aquest dijous a la tarda la conferència El Camí cap al 9N, en un acte que s'ha fet a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. L'Assemblea Nacional Catalana ha estat l'encarregada d'organitzar aquesta xerrada. En el transcurs de la conferència, a col·loqui, Magda Uranic ha parlat sobre tots els punts dubtosos que existeixen per la consecució de la consulta al 9-N i sobre el procés sobiranista en general. L'advocada està participant en els darrers mesos en diversos actes que organitzen les assemblees territorials de l'ANC per tal d'analitzar els pros i contres de la possible consulta del 9 de novembre històric de màxima importància. I hem de tenir en compte que nosaltres hem I l'hotel Don Càndido ha acollit aquest dijous a la tarda la presentació de la nova revista Dona 10. Es tracta d'una publicació gratuïta que disposa també de format digital i que pretén convertir-se en el referent del món femení a Terrassa i Matadepera. Entrevistes, reportatges i articles d'interès conformen el número inaugural de Dona 10. L'actriu terrassenca Rosa Voladeres va protagonitzar a l'abril la primera portada i l'entrevista en profunditat de les diferents dones rellevants que per la seva trajectòria professional, social i cultural encapçalaran cada edició. De fet, la nedadora Sarai Gascon ha estat la protagonista del número de maig. La presentació oficial de Dona 10 ha comptat també amb una desfilada de moda al mateix lloc on es feia aquesta presentació a l'hotel Don Candido. I ara, moment pels esports. El Terrassa juga aquest diumenge al seu futur, un futur que passa per continuar una temporada més a la tercera divisió o bé poder jugar a la promoció de cens a la superior categoria. El conjunt agrenc juga al camp del Cerdanyola. Està obligat a guanyar i a esperar altres marcadors dels camps de Rubí i Europa. Coneguem com afronten aquest darrer partit de la competició regular tant el Terrassa com el Cerdanyola. Diumenge de somriures o llàgrimes, d'alegria o decepció, d'allargar la temporada uns partits més o de posar el punt i final. El Terrassa no depèn d'ell mateix per disputar el playoff i afronta l'últim partit de Lliga amb la mirada posada no només en el seu partit amb el Cerdanyola, sinó també el que pugui passar a Rubí, el nou Cerdanya i també a Escó. I és que les combinacions poden ser moltes, perquè el conjunt de Miqui Carrillo pugui treure la quarta posició als rubinencs, amb qui està empatat a 66 punts. La derrota no li serveix perquè els agarencs tenen perdut el gol a baraix particular, L'empat només classificaria el Terrassa, sempre i quan perdi el Rubí amb el Sant Feliueng i l'Escó no aconsegueixi els tres punts davant la Gramenet. En canvi, la victòria permetria als de Miqui Carrillo aconseguir el quart lloc si els rubinencs perden o empaten. Si guanyen, l'única opció per jugar al playoff passa perquè el Masnou, que s'està jugant al descens, guanyi l'Europa, que també busca acabar campió del seu grup. Un triple empat a 69 punts deixa fora el Rubí i classifica el Terrassa. Nosaltres sabem que hem de guanyar o guanyar i el que hem de fer és sortir al camp com vam sortir el diumenge amb l'Europa. Sabem que el marge d'error des de fa setmanes és molt, és molt petit i hem sortit cada setmana amb l'objectiu de, de, de ser intensos, de jugar bé, d'apretar molt, de ser molt agressius i el diumenge no és una novetat. No? Hem d'oblidar-se dels altres. Per a Carrillo, jugar contra el seu germà és una anècdota i un caprit del calendari en aquesta última jornada. Al Cerdanyola no s'hi juga res, però el tècnic del Terrassa creu que els ballesans sortiran a guanyar. A més, envia un missatge a qui vaticina una victòria clara dels agarencs. És, és trist que un entrenador d'Europa de, de, de faci aquesta declaració, però bueno, també estava calent del partit, imagino, i, i ho va fer sense voler. Penso que som a dins de la tercera edició, com, com està el futbol català, que no hi ha un duro en molts puestos, jo penso que no, que no existeixen. Carrillo demana un últim esforç a l'afició per a un partit que començarà a les 12 del migdia, en horari unificat per a aquells compromisos on hi ha en joc el play-off o el descens de categoria. El Cerdanyola vol posar la cirereta a la seva gran temporada. En l'any del seu ascens, el conjunt de Toni Carrillo ha aconseguit sobradament la permanència, el seu gran objectiu. Els ballesans són onzens i encara poden pujar un esglaó més a la classificació si derroten el Terrassa. Per aquesta raó, el tècnic del Cerdanyola és clar i contundent a aquells comentaris i manifestacions que parlen sobre un partit on ja està tot decidit. Està clar és que el que insinuï que nosaltres no sortirem a guanyar és que no ens coneix a la nostra família ni a mi mateix. Vull dir, està clar que l'entrenador és mon germà, però això és capritxós, això el futbol, i passa, passen les coses perquè tenen que passar. Ens ha tocat capritxosament aquest partit, però nosaltres sortirem a competir. Està clar que la gent no tingui cap dubte que nosaltres no, no regalarem res. Nosaltres la nostra feina ja l'hem feta, altres aquí encara no l'hem feta, els deures s'han de fer des de la jornada 1 a la 38, però això no vol dir que nosaltres diumenge no vulguem oferir un gran partit a la nostra afició i competirem com competim sempre i el que en coneix ja sap de, com les gasto en aquest sentit, vull dir que no, no hi ha cap dubte. No necessito malatins per, per guanyar partits. Jo soc entrenador del Cerdanya, la vinc pagar el meu president i no necessito jugar més motivat perquè vingui un altre en doni més diners. Hem de ser serios. I per tant, jo crec que no està el món del futbol com per molts maletins. Suposo que algun caurà, no ho sé, però a nosaltres personalment no, no arriba a res. Carrillo té quatre jugadors lesionats, entre ells el porter Coca, que s'ha hagut de sotmetre a una artroscòpia aquest divendres, i dos sancionats, David López i Osuna. Passi el que passi, està clar que hi haurà un gran ambient al municipal La Bòbila, amb un final on es celebrarà la classificació per al play-off del Terrassa, on es festejarà la permanència i la gran temporada realitzada pel Sardanyola. I del futbol a la natació, perquè Gijón acull a partir d'avui la Copa d'Espanya de Clubs de Natació, una de les competicions més importants del calendari estatal. El Natació Terrassa buscarà un doble objectiu, mantenir el seu equip masculí a la divisió d'honor i aconseguir l'ascens del femení a l'èlit de la natació espanyola. El Club Natació Terrassa disputarà entre aquest divendres a la tarda i el diumenge al matí la 23a edició de la Copa d'Espanya de Clubs de Natació de Divisió d'Honor i de Primera Divisió, que se celebra a Gijón. L'equip masculí afronta la competició amb el difícil repte de mantenir la categoria. El Club Tenis Elche i el Mediterrani són els rivals directes per al·ludir la setena i vuitena plaça, les dues que condueixen el descens. Està clar que els nedadors agarencs hauran de donar més del 100% per aconseguir la permanència. Nosaltres, evidentment, el nostre nedador referència és l'Albert Puig. Intentarem a veure si l'Albert l'hem col·locat estratègicament en quatre proves per intentar que guanyi les quatre i a veure si amb els relleus podem estar una mica més amunt de la inscripció que portem. És veritat que és molt complicat aquest any perquè els dos equips que han pujat són dos equips que estaran lluitant pel títol. Per tant, és difícil i haurem de buscar aquest miracle, però tenim intenció de buscar aquest, de mantenir-nos-hi. Per la seva banda, l'equip femení buscarà proclamar-se campió de primera per tornar a estar entre els vuit millors equips d'Espanya a la temporada vinent. Tot i que els dos primers de la classificació pugen de categoria, Vera és molt més ambiciós respecte a quin ha de ser l'objectiu de l'equip femení. Jo crec que aquest any tenim possibilitats de guanyar i per tant també ens interessa acostumar les nostres nedadores joves a guanyar, que aprenguin a guanyar, que això s'aprenen en competició i aquesta és una gran competició. Per tant, anem a pel títol de primera divisió. El Club Natació Palma de Mallorca, el Costa Azar i el Club Natació Granollers seran els principals contrincants del natació a la lluita per la victòria. El tècnic agarenc ha convocat a de dos màsters del club, com Dan Reverte, Víctor Muñoz, Guillem Ramos i Laura Roca, que han de portar l'experiència en aquesta competició per assolir els dos grans objectius del club. I ara, hoquei okay herba, gairebé la meitat dels jugadors convocats per la selecció espanyola d'hoquei okay herba són de Terrassa. Espanya es prepara a la nostra ciutat per afrontar el Mundial que comença el dia 31 de maig, debutant contra la selecció d'Anglaterra. La selecció espanyola masculina d'Ukei Herba està concentrada a Terrassa per començar a preparar el Campionat del Món, que tindrà lloc a l'AIA Holanda del 31 de maig al 15 de juny. Fins aquest diumenge, el combinat de Salva i s'entrenarà al camp federatiu. 11 dels 23 jugadors convocats són terrassencs, tot i que d'aquí a una setmana serà quan el seleccionador doni la llista de 18 jugadors que viatjaran a la cita més important de l'any. Després d'aquesta primera setmana d'entrenaments, Espanya jugarà tot un seguit de partits. Dilluns, el Pau Negre de Barcelona s'enfrontarà a Rússia. A partir de dimarts i fins divendres, disputarà el Quatre Nacions de Bangales, Rússia i Irlanda. Contra aquesta última selecció, també jugarà un últim partit el dissabte 17. El dijous 22, la selecció espanyola marxarà cap a Holanda, on afrontarà tres amistosos més, contra Holanda, Corea del Sud i Argentina. Espanya debutarà al Mundial contra Anglaterra el dissabte 31. La resta de rivals del seu grup són Austràlia, Bèlgica, Índia i Malàisia. Seguim amb els esports. 20 de desembre del 1914. És la data que es té documentada sobre la primera pràctica de l'atletisme a la nostra ciutat. Ara una comissió formada per l'Ajuntament i clubs que promocionen aquest esport a Terrassa volen commemorar aquesta efemèride amb tot un seguit d'activitats. A finals d'any es commemoren 100 anys de la pràctica de l'atletisme a Terrassa. Va ser la secció d'atletisme del centre excursionista qui va organitzar una activitat conjunta. Així queda documentat en un dels llibres sobre la història d'aquest esport a la ciutat, obra de Bernat Serran, qui va ser president de la Unió Atlètica Terrassa a la dècada dels 60. Ara, a l'Ajuntament, conjuntament amb tot un seguit d'entitats que promocionen l'atletisme a Garenc, ha creat una comissió per consolidar una oferta de curses a la ciutat i commemorar aquesta de família. creient que és bo celebrar aquesta data per fer un reconeixement a l'atletisme i a totes les persones que que l'han fet possible a l'atletisme, dic també perquè és evident, nosaltres som una ciutat molt esportiva i sabem que l'esport ha portat molt a la nostra ciutat des del punt de vista social, des del punt de vista eh, igualtat i des del punt de vista esportiu i, i des de molt més àmbits. No? La comissió ha consensuat un calendari de curses atlètiques fins al desembre. Ja s'han fet algunes d'elles, com la mitja marató, la cursa per la justícia social o la del California Sports. Entre les novetats, la primera edició de la cursa de l'Orgull Gay, la cursa Jaume Leiva, la de la dona, el Vallès Drag Race o una mitja marató de muntanya. A més, s'ha dissenyat un logo per a aquest centenari, obra de l'atleta Pep Moliner. Paral·lelament al calendari de proves hi ha previstes altres activitats, com una exposició en col·laboració amb la Federació Catalana d'Atletisme a la zona esportiva municipal de Can Jufresa, i reconeixements a personalitats que han promocionat aquest esport a la ciutat, com Josep Planes. No es descarta que es pugui recrear la prova Terrassa-La Mata, una cursa de marxa atlètica que es feia antigament, quan Terrassa era el bressol d'aquesta disciplina. I avui acabem amb una altra exposició que s'ha preparat expressament per a la Fira Modernista. És la que es pot veure a la casa d'en Joaquim Freixa, edifici obra de Lluís Monconill, al Raval de Montserrat, número 42. Allà hi haurà exposats quadres de Joaquim Vancells, Tomàs Viver, Pere Viver i Rafael Benet. Cal destacar que la majoria d'obres no han estat mai exposades, ja que procedeixen de particulars i familiars dels artistes. Bé, amb aquestes imatges inspirades i molt amb la fira modernista que arrenca aquest cap de setmana, que arrenca demà dissabte, acaba diumenge, tanquem l'edició de les notícies. Poden seguir informats a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal de Terrassa i també a terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda i molt bona fira modernista.